Ja portem gairebé 3 setmanes de confinament i aquest pot tindre un impacte sobre l'absorció i l'adquisició de nivells saludables de vitamina D. La vitamina D, entre altres, té efectes antiinflamatoris i immunoreguladors. La bibliografia ens parla de que nivells baixos de vitamina D s'associen a una major activitat clínica en l'esclerosi múltiple, tant a nivell de progressió com a nivell de brots. A més, darrers estudis han demostrat un efecte protector d'aquesta vitamina a nivell pulmonar, punt clau amb aquesta infecció per coronavirus. És molt important que durant aquest període de confinament tinguem en compte els requeriments de vitamina del nostre organisme. Sabem que el 80% de la vitamina D l'absorbim gràcies a la llum solar i únicament un 20% a través de l'alimentació. Des de la Fundació Esclerosi Múltiple et recomanem, primer, que surtis al balcó, al jardí, a la finestra. En aquest últim cas, intenta que la finestra estigui oberta, ja que el vidre no permetrà que absorbeixis correctament la vitamina. 10-15 minuts d'exposició solar 3-4 vegades a la setmana seran suficients perquè el teu cos obtingui la quantitat de vitamina D que necessita. En segon lloc, intenta durant aquest temps incrementar aquells aliments que tinguin més quantitat de vitamina D, com pot ser el peix blau, el seitó, la sardina, el salmó, els ous, els derivats làctics, el formatge, els iogurts, alguns bolets, l'avocat, el marisc. També pot ser una molt bona opció durant aquest temps ingerir aquells aliments que estiguin enriquits en vitamina D, com pot ser la llet de soja enriquida, els cereals enriquits. I per últim, és molt important que si el vostre metge us ha recomanat suplementacions farmacològiques de vitamina D, continueu prenent-les. Recordeu que cuidar-nos és responsabilitat nostra.